Els barcelonins ja trepitgen la Model. Durant els 113 anys d'història ha estat un edifici que se'l veia des de fora. Les històries de dins se les coneixia pels mitjans de comunicació, però avui ja poden visitar els barcelonins aquest centre penitenciari, el més antic de Catalunya, perquè n'han engegat les visites. Marta, quina és la primera impressió que s'han endut els primers visitants? Doncs els visitants amb qui hem parlat reconeixien sentir-se emocionats, impactats i fins i tot alguns ens deien amb certa sensació de claustrofòbia. Penseu que l'entrada dels visitants aquí al centre penitenciari es fa exactament de la mateixa manera com es feia amb els presos fa només unes setmanes, és a dir, que s'han de superar un sistema de cancells, és a dir, de dobles portes que deixen els visitants atrapats, podríem dir-ho així, fins que no es tanca una porta, no se n'obre una altra i així successivament. Un cop es supera aquest sistema de portes de seguretat, s'arriba a el panòptic, que és aquest espai circular que dona accés a les diferents galeries d'aquí de la presó Model i on es poden començar a visitar els diferents espais, com per exemple una exposició on a través de 13 històries s'expliquen aquests 113 anys de la presó Model de Barcelona, històries com per exemple la de Salvador Puig Antic o també d'un dels presos més famosos que va haver-hi aquí, el Vaquilla. Justament al costat d'on està ubicada aquesta exposició hi ha la quarta galeria, que és on estem ara nosaltres parlant ara mateix i on es reprodueix d'una forma més fidel al que era la vida aquí a la presó Model fa només unes setmanes. Aquí es pot veure, per exemple, com era una de les cel·les. Fins i tot hi ha un so ambient tota l'estona que recrea una mica el so ambient del dia a dia aquí de la presó i es poden visitar o veure espais com el menjador, la perruqueria o la biblioteca. Aquestes visites que han començat avui són per grups reduïts. Penseu que no hi entren més de 10 persones a la vegada, cada aproximadament 15 minuts hi ha un d'aquests grups i els visitants se'ls lliura un fulletó explicatiu i també se'ls convida a seguir unes línies grogues que hi ha marcades al terra per anar visitant els diferents espais. El problema, però, és que molts d'aquests visitants ens han traslladat al seu malestar perquè es pensaven que això eren visites guiades, és a dir, que algú els explicaria doncs, les diferents coses que hi ha a veure. Diuen que això fa que es perdi una mica la informació i que quedin perduts en aquest espai tan gran. Jo trobo a faltar un guia, una persona que et vagi comentant els espais. Molt xulo, coneixes com vivien, les seves habitacions. Jo trobo que hauríem de tenir un guia i que anessi explicant les coses més exactes de com ha estat la història de la Model. A la galeria cinquena, emocionada perduda, perquè els fets de Puig Antic els recordo perfectament. Soc profe d'història, amb la qual cosa el de Lluís Companys i tots els altres ho explico cada any, emocionada. El Departament de Justícia, de la seva banda, en recorda que aquesta és una exposició temporal prèvia a la cessió definitiva d'aquest espai a l'Ajuntament de Barcelona el proper mes de novembre i que segurament fer aquestes visites d'una altra manera seria inviable. No hi ha guies oficials, però sí que n'hem trobat alguns d'oficiosos aquest matí aquí a la presó Model. És el cas, per exemple, del Miguel. Ell era un exprés d'aquí de la presó que avui ha vingut a visitar-la. Va entrar-hi per primera vegada, ens explicava l'any 81 i després de moltes entrades i sortides en va sortir definitivament l'any 97. I també hem trobat un altre cas, el de dues germanes que havien vingut a visitar aquí el seu pare quan eren petites amb la seva mare. Ens explicaven que el seu pare era un pres polític. Per aquests tres testimonis, avui la visita, evidentment, estava carregada d'emocions. Algo de melancolía, porque, a ver, has dejado aquí también ratos buenos, amigos buenos, y bueno, sí, también mucha tristesa, sombra, dolor... Se't remou una mica tot, la veritat. Venen molts records. Nosaltres érem petites, ella tenia 10 anys, jo tenia 5 anys. Des del moment que van dir que es podia visitar la presó, ens va fer la il·lusió de poder tornar a entrar i és una miqueta com a l'homenatge. I aquest primer dia de visites aquí a la presó Model culminarà avui a les 10 de la nit amb la projecció de la pel·lícula Salvador, en homenatge a Salvador Puig Antic i dirigida per Manel Huerga, una projecció que es farà aquí al pati de la presó Model, a la qual hi assistirà el conseller de Justícia, també una de les germanes de Puig Antic.